Cada cop som més macos. Això ho observo jo cada dia. La gent es cuida més. Val a dir que alguns es passen amb els retocs i arriben a resultats horrorosos. I a sobre arriben a un punt de no retorn. Però tanmateix aquest grup d'antiestètics són més suportables que la gran majoria d'avantpassats medievals. Però és normal que els nostres ancestres fossin menys agraciats. No tenien lentilles de colors ni gimnasos. Ens cuidem més, és clar, i això es nota en l'aspecte. En alguna cosa s'ha de notar el nostre canvi de dieta a base de llavors de chia, quinoa i pipes de carbassa. A més, ara no hi ha suficient amb estar prim, s'ha d'estar esculpit. Si Miquel Àngel aixequés el cap i fes una ullada al seu David, acabaria quedant-se amb el públic que el contempla.